gràcies per convidar-me. M'ho puc treure, oi? És que així faré el meu pas i si no, no em veureu. Molt bé, perfecte. Abans que em feu preguntes, si us sembla, jo m'agradaria conèixer el tema Catholic Voices. En Lluís Carreras és el nostre líder. Us sona el Catholic Voices, el mètode Catholic Voices, com defender la fe sin levantar la voz? Us sona aquest mètode? Doncs potser un altre dia sí que podem fer una mica més de... És un mètode per poder dialogar temes polèmics. Sí que m'agradaria fer 5 cèntims sobre això i recordar els 10 punts claus del mètode Catholic Voices per parlar d'eutanàsia, avortament, pederàstia, homosexualitat, qualsevol tema polèmic en el que els catòlics de vegades ens sentim una mica acovardats amb l'opinió pública. Els que sí coneixeu Catholic Voices recordeu els 10 punts, breument, els 10 punts claus és buscar la intenció positiva. Quan algú critica la postura de l'Església és masclista, perquè les dones no poden ser sacerdots. La intenció positiva és... Quina és la intenció positiva? El valor positiu, la igualtat. Estan equivocats? Sí, però hi ha un valor positiu darrere d'aquesta crítica. La intenció positiva. En una discussió, en un diàleg sobre un tema polèmic, els cristians hem de donar llum, no calor. No hem de fer com els debats aquests de la televisió, els programes especialment de Telecinco, per exemple, Sálvame Deluxe i tots aquests. Hem de donar llum, no calor. Calor no cal. Llum. La gent no se'n recorda del que li diem, no se'n recordarà del que jo us dic, sinó que la gent se'n recorda de com l'hem fet sentir. Quan parlem amb un amic, amb una amiga d'un tema polèmic, una amiga que es planteja avortar perquè no pot tenir aquest fill, no se'n recorda del que li has dit, sinó de com l'has fet sentir. Per tant, això ho hem de tenir clar. Grans discursos i grans... doncs potser no. No expliquis la teva teoria, no llegim el catecisme als nostres amics, no donem grans teories, mostra el teu testimoni, som cristians, per què tu ets creient, perquè dona el teu testimoni, això és molt més valuós que no pas que li diguis a una persona que es planteja l'eutanàsia, pues que no, home, això és un pecat. Pues muy bien, será para ti. Yo no soy creyente. Para mí no es pecado. ¿Me explico? El mètode aquest... Anem pel 5è. Estic recordant els 10 punts claus de la comunicació del mètode Catholic Voices. 5è punt, pensa en triangles. Si us heu fixat en un debat, sobretot en els debats polítics, o fins i tot en les converses, les dones que anem a la peluqueria, els homes també aneu a la peluqueria, però nosaltres anem ben sovint. De vegades comences una conversa i no saps ja on som, perquè la conversa va derivant i derivant i derivant i derivant. Nosaltres hem de tenir 3 punts claus i anar reordenant la conversa sempre amb aquests punts. Has d'anar sempre amb una... Quan tinguis una conversa sobre un tema, no pensis, li diré 10 coses, no, li diré 3 com a màxim. 3 coses. Els que sou pares i mares, o els que som tiets, quan hem de tenir una conversa amb els nostres nebots adolescents o els nostres fills adolescents, no penseu, li diré 30 coses. Això, no pots fer això, no. Li diré 2, 3 coses com a màxim. I sobre aquests 3 punts serà la meva conversa. Sigues positiu, sempre. A veure, l'altre dia vaig veure a Instagram la foto d'un nen petit que feia pregària i li resava a Déu i li deia: Señor, ho dic en castellà perquè ho vaig veure en castellà, Señor, te pido por los malos para que sean buenos y te pido por los buenos para que sean simpáticos.
perquè de vegades som antipàtics. Els que feu pro-avortaments són uns assassins. Home, això no fa atractiu el nostre missatge. Els que esteu a favor de l'eutanàsia, què voleu? Carregar-vos a tots els ancians? Sou uns nazis? Doncs no som simpàtics. Hem de ser simpàtics. Això no vol dir donar la raó a tothom. Això vol dir que hem de ser simpàtics. Per què? Perquè el missatge cristià és la felicitat. Nosaltres tenim el millor missatge, però a vegades fem el pitjor màrqueting. Quin és el missatge cristià central? Quin és el missatge més important, el missatge central del cristianisme? Molt bé, Déu és amor. Clar, si anem con el martillo de Orejes en la mano, perquè els de Podemos són tots uns pagans i són tots uns anticatòlics i són tots... Doncs això, aquest missatge d'amor tiene poco, Llavors, hem de ser coherents. Sigues compassiu, hem de tenir compassió. Potser aquesta persona que està defensant l'avortament ha tingut una mala experiència o ha avortat. Siguem compassius. Tinguem compassió dels altres. No dividim el món en bons i dolents. Nosaltres, els catòlics, som els bons, la resta són els dolents. No hi ha bons i dolents. Nosaltres distingim el bé del mal. Però no diguem, els que estan a favor de l'eutanàsia, els metges, els meus col·legues, metges que estan a favor de l'eutanàsia són els metges dolents. No. L'eutanàsia és un mal, però les persones, nosaltres no tenim capacitat. Només Déu pot jutjar les persones, nosaltres no. Això ens ajudarà i ens donarà pau, perquè no hi ha bons i dolents. Hi ha coses dolentes, hi ha mal, i nosaltres hem de dir, això està malament. I aquesta persona que defensa l'avortament, que defensa l'eutanàsia, que defensa certes coses, que defensa la promiscuitat, que defensa, jo què sé, doncs està equivocada, no és dolenta. Això no ho jutjarà Déu. I s'han de tenir algunes dades. Quan anem amb una conversa puntiaguda, amb alguna conversa difícil, hem de tenir algunes dades. 2, 3, però no actuem com a robots. És a dir, no, perquè el tant per cent de matrimonis que no sé quantos, el tant no sé quantos, i tant... perquè llavors som robots. I la gent pensa que ens hem après el catecisme de memòria i actuem com a robots. I reforcem la idea que ens han rentat el cervell, els catòlics, i no és així. I no es tracta, sobretot amb els debats, ja no tant en debats sinó amb converses amb els companys de la universitat, els companys de feina, amb els veïns, amb els amics, amb la família. Les converses més difícils són amb la família, perquè no sé vosaltres, la meva família hi ha de tot. Jo soc catòlica, vaig a missa cada dia, però jo tinc cosins que estan batejats però ja no han trepitjat una església i que a més són molt anti... Bueno, les converses amb la família doncs no es tracta de tu, no es tracta del teu ego, no és jo et diré a tu el que està bé i el que està malament, i si perdo el debat he fracassat. No. Perdre és guanyar. Perdre el debat vol dir que potser t'han escoltat. Si guanyes el debat, fixeu-vos en els debats polítics. Qui guanya? El que més crida, el més agressiu. Ha guanyat tal polític, perquè, escolta, amb els seus arguments, pam, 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 ha matxacat i ha humiliat els altres. Nosaltres com a catòlics no podem humiliar els altres. Hem d'inspirar-los. Quan tenim una conversa sobre eutanàsia, sobre avortament amb una persona i aquella persona, hem acabat guanyant el debat, però hem perdut perquè aquella persona ja no ens tornarà a sentir ni a preguntar ni res. En canvi, quan hem sigut compassius, quan no es tracta que jo t'imposo la meva raó, perquè jo tinc la veritat i jo que soc catòlic soc el bo i tu ets el dolent, quan no anem així, sinó que jo, catòlic, et vull, jo tinc el missatge, jo tinc la clau de la felicitat i te la vull explicar, perquè jo soc feliç.
i la persona queda inspirada, ens inspirem els altres a seguir escoltant-nos, encara que no estiguin d'acord. I el més important de tot és el que diu el papa Francesc sempre, el més important és el teu testimoni. Fixeu-vos que de vegades ens diuen, no? Diu, sí, tu molt anar a missa, però després, quan estem al dinar familiar sempre ens matxaques o ens tractes malament. La gent s'hi fixa. Donar testimoni. Això és el més important, no és guanyar el debat, no es tracta del meu ego. La guerra està guanyada, l'ha guanyat Déu, i ens ho ha dit el mossèn, la redenció, només l'hem d'acceptar, que fàcil, això és un xollo, mossèn, a mi m'ha agradat molt això, m'ha agradat molt, només hem d'acceptar la redenció, nosaltres no hem de redimir res, no hem de guanyar res, Déu és el que ha guanyat, i per tant nosaltres només hem de donar el nostre testimoni de soc feliç amb aquesta vida, soc feliç. Bé, i ara sí que entrem, si em deixeu, entrem una miqueta amb el tema de l'eutanàsia. Us faig 2 pinzellades del tema, de com està el tema, què és l'eutanàsia, què no és l'eutanàsia, i si voleu em feu preguntes, perquè segur que teniu moltes preguntes. Sabeu en quins països està legalitzada l'eutanàsia, a part d'Espanya? Holanda. El primer país d'Europa que va legalitzar l'eutanàsia va ser Holanda, el 2001. A Bèlgica, a Suècia. A Suïssa no està legalitzada l'eutanàsia, però sí el suïcidi assistit. El primer país del món que va legalitzar l'eutanàsia no va ser Holanda, sinó que va ser Colòmbia. Oi que us sorprèn? Doncs sí. En 1994, si no recordo malament, es va fer un referèndum, igual que als Estats Units també. L'estat d'Oregon va ser el primer estat dels Estats Units, el 1997, que va aprovar l'eutanàsia i el suïcidi assistit. Als Estats Units hi ha diversos estats que tenen legalitzada l'eutanàsia o el suïcidi assistit. Després Austràlia, també l'estat de Victòria, que la capital és Melbourne, i Nova Zelanda. Nova Zelanda està despenalitzada. Això ho hauria d'explicar el Lluís, que és jurista, no? No és el mateix la llei espanyola, que és no només està aprovada l'eutanàsia, sinó que està considerada, igual que a Colòmbia, un dret fonamental. Una cosa és això i una altra cosa és despenalitzar. És a dir, està malament, però no ho castigarem. Més o menys, malament explicat, perquè no soc jurista, però hi ha un rerefons molt diferent. Però per què diuen que la llei espanyola és especialment permissiva? Per això. Perquè posa la base perquè l'eutanàsia i el suïcidi assistit és un dret fonamental. És un dret fonamental, és a dir, tu m'has de respectar si jo vull demanar l'eutanàsia, no només això, sinó que tu com a professional sanitari estàs obligat a assegurar-me que jo pugui morir quan i com jo vulgui. Bé, què és l'eutanàsia? Algú me la sabria definir? Què és l'eutanàsia? M'heu de fer vosaltres preguntes que us la faig jo. Va, algú que s'atreveixi, no passa res. L'eutanàsia és provocar la mort voluntàriament. El concepte d'eutanàsia és la intenció. Provocar la mort d'una persona que té una malaltia incurable. Aquest és el concepte d'eutanàsia. Provocar la mort administrant un tractament o retirant un tractament necessari, és a dir, retirant un respirador o retirant l'alimentació i la hidratació. Això és l'eutanàsia. Què és el suïcidi assistit? Doncs és ajudar una persona a suïcidar-se. És fàcil el concepte. El suïcidi assistit és que el metge et prescriu unes 100 pastilles, que te les has de prendre en ordre, que ni tan sols els metges sabem realment si funcionen o no, perquè òbviament els metges ens han ensenyat a salvar vides, a curar, a aliviar símptomes, però no ens han ensenyat a matar. I per tant, ningú ha demostrat que aquestes pastilles siguin... De fet, és tan absurd com que s'han d'administrar, no us explicaré exactament el tractament en què consisteix, perquè tampoc ho sabem molt, però abans de prendre les pastilles letals, t'has de prendre unes quantes pastilles per protegir l'estómac, perquè clar, t'has de morir
o sigui, t'has de morir, però no d'una hemorràgia digestiva. No sé si m'explico. És tan absurd com això, el suïcidi assistit. Jo, metge, et prescric unes 100 pastilles, t'has de prendre aquestes primer perquè no et moris d'una hemorràgia digestiva, que és molt desagradable. T'has de morir d'això, d'una parada respiratòria. Bé, és una mica així. Quina diferència hi ha entre eutanàsia i sedació pal·liativa? És el mateix? Eutanàsia passiva us sona? El concepte d'eutanàsia passiva l'esborrem, no, perquè provoca confusió. No, això no és, la sedació pal·liativa és eutanàsia passiva. No. Eutanàsia és eutanàsia. Eutanàsia vol dir provocar voluntàriament la mort del pacient. Sí? Ja està. La sedació pal·liativa és un procediment mèdic que quan està indicat és obligatori, és a dir, quan un pacient té un símptoma intractable, un pacient amb una malaltia incurable, té un símptoma, ja sigui dolor, ofec, angoixa vital, qualsevol símptoma que no podem, que ja hem posat tots els tractaments, sabem que aquest pacient té un pronòstic de vida molt limitat i no podem alleugerir aquests símptomes, està indicat, no només està indicat, sinó que és obligatori fer la sedació pal·liativa, que és administrar medicaments per adormir el pacient perquè no tingui les molèsties. Fa 24 hores li vaig fer... Jo treballo en un hospital, a l'Hospital General de Vic, treballo a la part de geriatria i pal·liatius, i fa 24 hores una pacient amb 60 i pocs anys, amb un càncer a la panxa, que no parava de vomitar, tenia dolor, malament, anava molt malament. Teníem tots els tractaments, li havíem posat tots els tractaments i vam haver de començar sedació perquè aquesta persona és que no podíem parar-li les molèsties i el dolor. I quan estava una mica, li expliques, perquè li has d'explicar al pacient si està conscient, i ella mateixa va dir sí. Recordo una pacient fa molts anys que quan li vaig explicar, ja havíem parlat aquest tema, i quan li vaig explicar, m'estic anant una mica, però de vegades un cas pràctic és més il·lustratiu que moltes teories. Una pacient que ja havíem parlat del tema, ella tenia un càncer d'estómac i havíem parlat de com seria el procés, de quan estiguis pitjor què voldràs fer, voldràs anar a l'hospital, voldràs morir a casa. I quan va arribar el moment es va posar molt malament i li vaig dir, doncs, escolta'm, ara és el moment de... Estàs patint, vols que t'adormi? I ella em va dir, és que no puc més, és que... I llavors em diu, i ara em quedaré dormida com si fos la Bella Durmiente. I li vaig dir, sí, però si no, si vols estar conscient... Però era una situació, la persona estava patint molt, i la vam sedar i es va morir tranquil·lament. Sedació pal·liativa no és eutanàsia i és obligatori. I de fet molta gent, jo m'he trobat molta gent que diu estar a favor de l'eutanàsia perquè ha tingut la mala experiència de veure un familiar que s'hauria d'haver fet una bona sedació pal·liativa i no s'ha fet, i s'ha mort en patiment. I això, jo a la meva vida professional em barallo molt més amb els meus col·legues metges i familiars per dir, deixeu-lo en pau, deixeu de fer tractaments, perquè aquesta persona s'està morint, deixeu-lo a mi, ja el cuidaré, li queden uns mesos, cuideu-lo, i deixem de fer-li coses agressives i fer-lo patir. Em barallo més per això, la gent no té ganes de morir-se. La majoria de gent no té ganes de morir-se. Per tant, aquesta realitat, que és que hi ha molta gent que vol morir-se i que li hem de permetre que es mori, doncs no és veritat. Però bueno. Hi ha dos mites que segur que em preguntareu, però jo ja ho explico. Hi ha dos mites contra els que hem de lluitar. La morfina mata, això diuen. Quan li posa morfina, ja li hem posat morfina. Fatal. No. La morfina no només no mata, sinó que quan li poses morfina a un pacient, aparentment millora, perquè li treus el dolor. I la persona, segurament, li allarguem la vida, amb un pacient que està molt malament. La morfina no mata, i la morfina no és eutanàsia.
Si la dosi és d'un dia, no sé, 100 mil·lígrams en un dia, en comptes d'un dia li passes en 20 minuts, sí que el mates. Això sí que és eutanàsia, però m'enteneu. La morfina no mata, no mata. I després, un altre mite, que és fals, la majoria de morts, sobretot de les persones que estan malaltes, són molt doloroses, les agonies són llargues i la gent pateix molt. És mentida. És mentida. El que passa és que quan una persona no mor bé, fa molt de soroll, vull dir, genera molt patiment. Però la majoria de pacients, a mi, se m'han mort molt tranquils. Molt tranquils. Bé. El concepte de mort digna, per als cristians, la mort digna és aquella que quan mirem a la mort cara a cara, és a dir, ens enfrontem a la mort amb serenitat, com voldríem morir tots i envoltats de la gent que ens estima. Això és una mort digna. Clar que estem a favor de la mort digna, sí o no? Quina és la intenció positiva dels que estan a favor de l'eutanàsia? Us estic fent jo les preguntes, Com pot ser que una persona que estigui a favor de l'eutanàsia tingui una intenció positiva? Quin és el valor positiu dels que demanen l'eutanàsia? Per què es demana l'eutanàsia? Per evitar el patiment, no? Per la compassió. Jo tinc compassió de les persones que pateixen. Quan una persona pateix, tothom ho passa malament, sí o no? Si són persones normals. A ningú li agrada veure patir una persona. Per un sentiment de pietat. La pietat és part de la virtut de la caritat. No sé si dic alguna bestiesa, mossèn, vostè ho diu, La pietat, de veure un malalt, o de veure una persona que li acaben de diagnosticar una malaltia com l'esclerosi lateral amiotròfica. Sabeu, la ELA, la famosa ELA, és una malaltia molt cruel. Jo tinc una amiga que li han diagnosticat abans de la pandèmia. I és una malaltia molt cruel, fa patir molt, molt. Però esclar, si has de patir tot això, fill, i al final arribarem a la mort, doncs ens estalviem els 10 anys de patiment que et queden i te'n vas ara, no? Això és un fals sentiment de pietat. I un altre, jo crec que una intenció positiva, un factor afavoridor, és la falta d'humanitat en els nostres hospitals per atendre les persones que s'estan morint o amb malalties cròniques. La gent gran ho passa molt malament en els hospitals. La gent amb malalties cròniques ho passa molt malament en els hospitals. Molt malament. No estem preparats per atendre bé. És el que hem demanat sempre als professionals sanitaris. No hem demanat una llei d'eutanàsia. El 99% dels metges i infermeres no estem a favor de l'eutanàsia. Sí que és veritat que ara que s'ha legalitzat hi ha molts companys que tu els hi preguntes i dius ara que és legal, doncs escolta, que em diguin com l'haig de fer i s'ha acabat. Que no tinc temps de pensar-ho, si estic a favor o en contra. És legal, doncs ho faig. Però si els hi preguntes, el 90% de la professió mèdica està en contra. Perquè a més el nostre codi deontològic està en contra. Una cosa és que sigui legal, però està en contra de provocar la mort voluntàriament, perquè no ens han ensenyat amb això i tampoc ens han preparat per atendre bé els pacients moribunds, perquè encara la mort per un metge és un fracàs i els metges també han d'aprendre que la mort forma part de la vida. Sí? Bien, no sé si us estic enredant més, si teniu preguntes aixequeu la mà, si no esteu d'acord també. La cultura actual, clar, el patiment no té bona premsa, sí o no? O sí? És una cultura hedonista, és a dir, jo busco el plaer. I per tant, clar, és que els catòlics, ja ens va això de la penitència, no? El del patiment, és el que no es va, no? Sí. Clar, Jesús va morir a la creu, a vosaltres sí que us va el del patir. Doncs mireu, no ens va el del patir. El cristià, l'Església, els catòlics estem a favor del patiment inevitable. És a dir, hi ha un patiment per la condició humana que no el podem evitar. Quan una mare té un fill,
i un pare també, però hi ha el patiment físic de la mare en el part, per moltes anestèsies que posem, hi ha un cert patiment que és inevitable. Però escolta'm, jo no conec cap mare, quan feia les pràctiques de ginecologia, ho passaven fatal, cridaven, no sé, i quan tenien el nen en braços se n'havien oblidat de tot. Per tant, hi ha un patiment que no podem evitar i que a més és bo, perquè lo que no, com es diu, lo que no te mata te hace mejor o alguna cosa així, no? Hi ha una dita. El que estem en contra, els catòlics, i l'Església, és del patiment evitable, del patiment inútil. Ja ho deia Joan Pau II. Joan Pau II va ser el primer que va fer un testament vital. Sabeu que el papa Joan Pau II estava molt malalt? Bé, clar que ho sabeu, no? Hi ha una persona molt jove que segurament no sap ni qui és Joan Pau II. Bé, sí que ho sabeu, però són molt joves. El papa Joan Pau II va fer un testament vital, va dir que tenia una malaltia que es diu Parkinson i quan estava ja molt malalt va dir la propera vegada que em posi malament no em porteu a l'hospital i em deixeu aquí al Vaticà, em poseu tractament i així va ser. L'Església està en contra absolut del patiment inútil. És més, és una obligació atendre els que pateixen. I no només això, sinó que la idea de les cures pal·liatives és cristiana. És cristiana. A l'antiga Grècia, i abans dels grecs, tractar un malalt moribund podia fer enfadar els déus. El moribund havia de patir. I si tu el tractaves i li traies aquest patiment, podies fer enfadar els déus. Per tant, ojo, la idea cristiana de la compassió i de la pietat i de tenir cura dels malalts, doncs això. Ara us volia dir una cosa i se m'ha anat, però és igual, perquè no estic seguint el guió. Aquest és el meu problema, que me'n vaig. El dels treballs ara no porto gaire bé, Doncs vull dir masses coses. No volem el patiment evitable. No volem que els nostres... És a dir, l'eutanàsia és l'altra cara de la moneda del que diem l'aferrissament terapèutic, l'obstinació terapèutica. Les dues coses són immorals. És a dir, anar posant tractaments i vinga, i tubos, i tal, ara un respirador amb un pacient que s'està morint, és immoral. Perquè la gent es mor amb dolor. Es calcula que més de 75.000 persones moren cada any a Espanya, 75.000 persones, amb dolor, sense tractament del dolor. Això és molt greu, però sí, ja tenim la llei de l'eutanàsia. I no seria millor que haguéssim fet una llei per facilitar l'accés a les cures pal·liatives? No! I qui no vulgui aquestes cures pal·liatives? Home, qui no vol les cures pal·liatives? No? Bé. Ara, si voleu fer preguntes, feu-me, perquè si no jo vaig tirant, no? Perdona, digue'm. És un malalt mental, és un malalt d'eutanàsia? Bé, teòricament no, un malalt mental que està incapacitat no pot demanar l'eutanàsia perquè has de ser capaç, has d'estar capacitat. Però si la família, si aquest malalt mental té un tutor legal, aquest tutor legal, tots els malalts mentals que estan incapacitats tenen un tutor. Sí, una persona que pren les decisions, no? Si aquest tutor legal demana l'eutanàsia, hi ha un cas molt, que a més que va tenir molta premsa, d'una senyora que li van diagnosticar Alzheimer, una senyora americana, que li van diagnosticar Alzheimer i quan va saber el diagnòstic va posar en el seu testament vital que quan estigués ja que no conegués a la gent i això, quan estigués en una fase avançada volia l'eutanàsia. Doncs un dia estava a la residència, no volia anar a una residència i quan hagués d'anar a una residència preferia l'eutanàsia. El marit no podia cuidar-la, va portar al final a la residència i un dia el metge i el marit i la família
La senyora estava tan panxa, prenent-se una Coca-Cola amb la família, tan contenta, que la veien supercontenta, super... tal. I vam dir, avui és el moment, avui li posem la d'allò. I li vam començar a posar tranquil·litzants al cafè. I no hi havia manera que s'adormís per posar-li la indicció letal. I no hi havia manera, i no hi havia manera. Diu, no, això ho hem d'acabar. Escolta'm, ella en el seu testament vital va a l'eutanàsia, no? Bueno, però també en el seu testament vital va dir que no volia anar a una residència. Bueno, doncs va ser tan traumàtic, van haver-la d'agafar entre no sé quantes persones, per poder injectar-li la medicació per dormir-la i provocar-li la mort. És tan absurd com això. Això va provocar un debat públic brutal. I gràcies a aquest cas, em sembla que és l'estat, un dels estats en el que no s'ha legalitzat l'eutanàsia, gràcies a aquest debat i amb un altre testimoni, l'opinió pública va dir que no, va perdre el referèndum a favor de l'eutanàsia. Retornant al tema, s'estan fent eutanàsies a malalts mentals, s'estan fent eutanàsies a pacients amb demència, perquè se suposa que el que pren les decisions és el familiar. Sí que legalment, teòricament no, però a la pràctica és que sí. Més preguntes? Sí. Si us expliqués el protocol de l'eutanàsia, ens va agafar el dia que ens ho van presentar, jo treballava en un CAP, i el dia que ens ho van presentar, el protocol que ha fet el CatSalut no es diu eutanàsia, es diu prestació d'ajuda a morir. Home, és que eutanàsia com a la premsa. És la prestació del sistema públic per ajudar a morir. Carai, les campanes. I ens diuen que això no. Hi ha un procediment que no ens aclarim. Hi ha un metge responsable, un metge consultor, la comissió que revisa, ni s'han constituït aquests comitès d'avaluació de qualitat, no s'han constituït i ja s'estan practicant eutanàsies. Sí, home, sí. De fet, els meus jefes, quan jo treballava, jo fa poc que treballo a l'hospital, i quan es va provar l'eutanàsia jo treballava en un CAP de Sabadell i jo era la referent en cures pal·liatives de la zona de Sabadell i els redadores. I em van demanar si volia ser la referent de l'eutanàsia. Dic sí, tant, per denegar-la, no?, a tothom. No, seria per estudiar els casos i donar el vistiplau de l'eutanàsia. Dic, no. Bé, és molt absurd. El procediment teòricament és molt minuciós aparentment i molt farragós. I a més, et diuen que has de decidir, és molt farragós però et donen terminis, és a dir, el metge que estudia el cas en 2 mesos ha de tenir una resposta. Tu creus que pots decidir si de vegades triguem mesos i anys en fer un diagnòstic d'una malaltia? Tu creus que jo puc decidir si aquesta persona està preparada per morir en 2 dies? Em sembla que no? Si de vegades no sabem ni descartar si té o no depressió, perquè en el percentatge de la gent que demana morir, quan un pacient ens diu em vull morir, el que t'està dient, i això no ho dic jo, no ho diu el catecisme de l'Església Catòlica, sinó que ho diu també els estudis científics, el que et diu el pacient és no vull viure així. Em sento una càrrega, perquè sóc una càrrega. I per tant, la resposta, doncs si no vols viure així, la resposta és al hoyo. No. S'entén, oi? No sé si he respondido a tu pregunta. Teóricamente hay muchas garantías. Para la práctica es, si yo lo pido, lo tengo fácil. S'ha de firmar un paper conforme el metge ha de dir que aquest pacient és competent. És a dir, aquest pacient està demanant la mort i a més sap el que implica. Però us han fet alguna vegada un TAC, un escàner,
I una endoscòpia? I us han explicat, perquè teòricament per fer una endoscòpia els metges us hem d'explicar quins són els riscos, en què consisteix, per què us fem l'endoscòpia, si l'endoscòpia surt un resultat, us han explicat, això es triga una hora i mitja, us han donat moltes explicacions i us han fet la colonoscòpia, no? Puede ser que lo mismo. La teoria és que us hem de donar moltes explicacions, hem de seguir un protocol i tal, però la pràctica és, escolta'm, es vol morir, escolta'm tu, ho té clar? Doncs ja està, endavant. Sí? Què més? Més preguntes? Sí. Això és més interessant que el que jo explico. Els metges i les infermeres poden negar-se a practicar l'eutanàsia al pacient? Molt bé, l'objecció de consciència. Per suposat que l'objecció de consciència, el problema que tenim, les infermeres no es poden negar. És a dir, això és tan greu que jo els dic a les meves companyes, el vostre col·legi d'infermeria s'hauria de revelar, perquè si al metge tu li poses aquest medicament, tu no tens ni vot ni vot per dir. És l'únic que el metge que pot decidir. Les infermeres no tenen, és a dir, poden dir, igual que l'avortament, poden dir jo no vull participar d'aquest procediment i per tant deixo de ser la infermera d'aquest pacient. Els metges poden ser objectors, el que volen és que ens apuntem en una llista, perquè la gent sàpiga que els metges no practiquen l'eutanàsia. Això pot ser bo o dolent, encara no ho tenim clar. Llavors el que sí he fet és comunicar als meus superiors que jo no practicaré l'eutanàsia, perquè ho sàpiguen. Perquè si no em poden picar a la presó. Si jo no he avisat i jo no he dit que no practicaré l'eutanàsia i jo soc responsable d'un pacient que està demanant l'eutanàsia, a mi em poden ficar a la presó. I la veritat és que ganes d'entrar a la presó no en tinc. Però el tema polèmic és si s'ha de fer un registre o no. Potser seria millor fer un registre dels que sí volen fer eutanàsia. Igual que els metges que sí volen fer avortament. Per què no fem un registre dels que sí que ho fan? I no hi ha cap problema, i així tu pots anar amb aquesta llista i dius, doncs el doctor, mira, em farà l'eutanàsia, estupendo. Igual que quan tens un llistat de qui fa endoscòpies, doncs mira, amb aquest metge me la faig. L'objecció de consciència és un dret, però bueno, ja... Digue'm. Jo vull comentar dos aspectes. Soc metge, tinc aquesta setmana, jo vaig estar 40 dies en coma, la meva dona va donar per 2 vegades la donació d'òrgans, va dir que no, però va escoltar, estava a l'UMI per contacte mèdic, va escoltar que un metge deia, escolta, tinc que desconnectar aquest noi, ja portem 40 dies de portar-se la vida. La meva l'Amparo em va agafar la mà i em va dir, si m'escollis a creure-li, i en coma, te diuen aquí. Te vas treure la dieta. I vamos al metge, vingui, mira el que fa. Com et dius? Màxim. El teu testimoni suposo que ja està en YouTube, no? Doncs ja estàs trigant. Ja estàs trigant. Vaig estar un any al Goodman, i Meridiano i així. Jo dic una cançó de la... com te dic? Estic al comitè de cançó de la de l'hospital. Per això. No estic realment d'acord en contra de l'eutanàsia activa. Però també estic en contra de quan és un càncer avançat, que tu saps que l'expectativa de vida és curta, un encarcerament mèdic per prolongar uns quants dies. Jo penso que el metge té que dir al pacient, amb aquest tractament vostè guanyarà tant temps de vida i tindrà aquests efectes. Llavors, hi ha pacients, jo dic, pacients que volen allargar la vida perquè volen veure el naixement. És perfecte. Però en canvi hi ha pacients que diuen, jo no vull patir. I tu dius, allargar la vida 2 o 3 mesos, jo penso que no val la pena, però val viure 3 mesos per guanyar els mesos. Amb la clínica del dolor, com tu dius, pot tindre una clínica perfecta sense dolor. Això que al màxim és molt important. És a dir, el dret, sí que tenim dret a escollir com volem viure. Si és lícit rebutjar un tractament? Sí. És a dir, si jo tinc 85 anys, em diagnostiquen un càncer de colon
i em diuen, mira, amb quimioteràpia, el que deia al màxim, amb quimioteràpia viuràs més o menys un any, any i mig, sense quimioteràpia viuràs 6 mesos. Jo tinc dret a escollir si vull la quimioteràpia o no la vull, i això no és eutanàsia. Però tinc dret a que em tractin el dolor, a que hi hagi un equip mèdic que m'ajudi a controlar els símptomes, si decideixo quimioteràpia o si decideixo no quimioteràpia. El que diem la limitació, que a mi no m'agrada, limitació de l'esforç terapèutic. Quan un pacient té una malaltia incurable, es parla de limitar l'esforç terapèutic. Jo crec que s'ha d'adequar l'esforç terapèutic, és a dir, el nostre esforç, com a metges i infermeres, ha d'anar a controlar els símptomes, millorar la qualitat de vida en detriment de la quantitat. No m'importa la quantitat. Jo no vull que aquest malalt amb aquesta malaltia visqui 15 anys, si els ha de viure malament. Vull que visqui potser un any, o 2, o 3, o 3 mesos, però amb bona qualitat de vida. Això és el que faciliten les cures pal·liatives. No ho obliguem, els cristians no ho obliguem, els catòlics no ho obliguem a viure, al contrari, el que volem és que la qualitat de vida del pacient que té la malaltia i un pronòstic de vida limitat, igual que l'ancià. Clar, moltes vegades, fa 2 o 3 anys, un pacient meu, 89 anys, amb molt bona qualitat de vida, tenia un problema vascular i el veien tan bé que el volien ficar al quiròfano, et posem tenia un aneurisma, que és com una bullafa a l'artèria aorta, que és molt perillós, és a dir, si se't trenca et mors en menys d'un minut. I operar un aneurisma d'aorta amb una persona de 89 anys és muerte segura. És mort segura, perquè no se'n surt. El 50% es queden al quiròfan i més del 50% es moren a les 24 hores següents. Home, tens un risc, en sèrio? I no et mors d'allò. Aquest senyor no es va morir d'això, es va morir d'un problema pulmonar que tenia de fa segles, d'una pneumònia que es va complicar. No es va morir d'aquest aneurisma. Bueno, doncs em va demanar ajuda perquè el volien ficar al quiròfan. I el vascular, que sí. Això és aferrissament terapèutic. Llavors, que eutanàsia, que si la gent vol viure, però vol viure amb dignitat. Jo no em vull ficar al quiròfan. Per tant, els catòlics no obliguem a la gent a ficar-se al quiròfan. El que volem és que visquis bé. Sí, no sé si he explicat. Sí. Diu que la llei espanyola és la més permissiva d'Europa. Sí. Per què? Què és això? Per això que va acabar abans. Perquè primer deixa la porta oberta a, com la llei belga, amb l'eutanàsia en nens amb el consentiment dels pares, l'eutanàsia en nens. Això tots els pediatres reunits en el Congrés Mundial de Pediatria van fer un manifest de dir, si us plau, deixeu-nos cuidar els nens i no aproveu l'eutanàsia. Van fer un manifest a Bèlgica, quan s'estava aprovant la llei de l'eutanàsia. La llei espanyola posa la base perquè l'eutanàsia sigui un dret fonamental. Per això és la més permissiva. A Alemanya està despenalitzat, és a dir, està malament, però no ho castigarem, però està malament. Aquí no. No només no està malament l'eutanàsia, sinó que s'ha d'assegurar a tota la població que ho demani, inclús als nens. I anem més enllà. El menor nadó i tot això, una persona que tingui 16 anys no ha de demanar permís als pares perquè li practiqui l'eutanàsia. Però sí per posar-se un... Sí, però això sí. I per avortar tampoc, els menors madurs. Però no poden votar, perquè no són prou madurs. La llei espanyola ha escandalitzat a molts experts en bioètica que estan a favor de l'eutanàsia per això, perquè de cop a volta hem passat a que sigui legal o que sigui un dret fonamental, que a més com estiguis en contra, estàs en contra de la llibertat i dels drets fonamentals. Bueno, per això és un pas molt... O sigui, a Espanya hem passat d'això, de que l'eutanàsia era legal, a que ara de repente és un dret. És un dret que tenim. Bueno, ja veurem com... El més important no us vull que ho desanimeu, i això és el missatge positiu, sempre, és que la gent no es vol morir,
I que em diuen testimonis com el teu, Màxim, com el teu, és com el teu nom, Màxim. És veritat. O sigui, hem de parlar, ens hem de veure contents, ens hem de veure que quan estem al costat d'una persona malalta, cuidem els malalts, valorem els nostres malalts. Si la resposta a que una persona se sent una càrrega per la societat és dir-li tu t'has d'eutanasiar, doncs la nostra resposta no és. L'Església el que proposa és que la resposta és que aquesta persona se senti estimada i que aquesta persona sàpiga el valor real que té. Aquesta és la nostra feina. Això costa molt, Això costa esforç. Però aquesta és la nostra feina com a catòlics. Sí, jo crec que no sé si teniu alguna pregunta més o perquè... Una última. Dime. Hi ha una llista dels metges, objectors de consciència, o sigui, Això és el que volen, que fem una llista, un registre. L'Estat el que vol és que si ets objector que t'apuntis a una llista. I si no estàs en aquesta llista et poden sancionar. Això és el que volen. De moment ens estem escapant, perquè és perillós. Les llistes sempre són perilloses i després perquè, si ho dic malament, la Constitució ens defensa, a tu no et poden posar en cap llista ni per idees religioses, ni per creences religioses, ni per... Imagina't que ara farem una llista de tots els que van a missa els diumenges, perquè volem saber qui va a missa els diumenges. Home, perdó? Una pregunta. Aquesta llista no ajudaria a garantir les persones que, per exemple, volen aquest dret? Perquè nosaltres entenem que hi ha metges que poden escollir, podeu escollir si voleu participar o no. Però per què no hi ha, potser ha estat aquesta llei, perquè no podem deixar les persones, si volen decidir, fer-ho? Perquè una de les documentacions em sembla a mi que eren més relacionades a com la llei està feta. Aleshores, sense quin punt, potser si la llei es millora. O sigui, no sé de què punt. El problema és que la llei no garanteix a vosaltres metges a oferir a decidir o no, les garanties que deies, els mecanismes. Em sembla una mica que sí que la llei es podria millorar, però, per exemple, això del canvi de la llista, clar, per què no podem deixar a les persones decidir si volen fer o no? No sé si t'entenc per la pregunta. Per què no podem decidir quines persones? Els que demanen l'eutanàsia o els metges? O sigui, les persones que no són creients. Que per què l'Església diu que els creients va bé, però els que no són creients, per què han de seguir les directius? A veure, els catòlics, l'Església catòlica no parla pels catòlics, parla pel bé de la humanitat. Jesús no, el que ha dit el mossèn, Jesús no ha vingut a redimir només els catòlics, ha redimit a tothom. Lògicament, no tothom accepta aquesta redempció. L'obligació és que quan una cosa fa mal a la persona humana, és a dir, a l'ésser humà, ho diguem. És a dir, tenim l'obligació de dir-ho. I l'Església té l'obligació de preocupar-se de tots, perquè si no, no parlarien de la guerra d'Ucraïna, perquè a Ucraïna hi ha pocs catòlics, M'explico? No sé, és un exemple molt estúpid, però l'Església parla pel bé de la humanitat, perquè vol estimar a tota la humanitat. I per tant, si l'eutanàsia és dolenta pels catòlics, és dolenta pels no catòlics també. No obliga, el que aconsella l'Església és mare, i per tant és mare de tots els éssers humans que hi ha a la Terra. I tenim l'obligació de parlar per tots i estimar a tots. No sé si m'he explicat o no. Em sap greu que m'he allargat massa.